Votar socialistes avui és defensar un país que no funciona, un país obsolet, un país que decideixen les elites polítiques i econòmiques a 600 quilòmetres de Catalunya. I n'estem cansats, perquè votar avui Trias o Junts és votar els socialistes, perquè han decidit els pactes postelectorals. I votar Colau avui és fer exactament el mateix, és entregar-li el poder a Valls, que forma part d'unes elites que decideixen el nostre futur. Quina és l'única garantia que avui els trens funcionin a Catalunya? Esquerra Republicana de Catalunya. L'única garantia és el teu vot.